s'anà adaptant a les circumstàncies, al terreny que trepitjaven, als diferents enemics. Som el projecte FEN de Tarragona i el que veurem a continuació serà unes breus pinzellades sobre una part, una època concreta de la legió romana, el que són les legions alt-imperials. En aquest cas tenim una petita unitat de la Legio Septima Gemina, del segle I després de Crist. Com veurem després, aquesta legió estava sota el mandat de Vespasià, que és posterior a August, però també té relació amb August perquè moltes de les reformes que es van introduir en època d'August van perdurar al llarg del temps i moltes d'elles encara es fan en aquesta època. Bé, per començar tenim tres diferents tipus de legionaris. En primer lloc tenim les estandards, que veurem al final de tot. Després tenim aquí els legionaris ja preparats per lluitar, el legionari expeditus, ja preparat per combatre. I aquí tenim dos tipus de legionaris diferents, els legionaris impeditus, anomenats així perquè porten la impedimenta. Això què vol dir? Els legionaris, per moure's de manera molt més ràpida, per poder recórrer grans distàncies a molta més velocitat, el que feien era portar a damunt, a sobre, tot el seu equipament. No només l'armament, com poden veure, és a dir, portaven el casc, la lòrica, l'espasa, etc., sinó a més també portaven el seu escut forrat amb una pell per protegir-lo millor i per evitar també que es mullés, per exemple, en cas de pluja, i la resta d'utensilis, la cantimplora, casseroles, portaven també el menjar, normalment en forma de gra, per després poder-ho moldre i poder fer el seu pa o el seu menjar, i també podien portar, per exemple, porc salat, que es podia transportar de manera més fàcil. Un cop havien de combatre, aquest legionari impeditus es treia tot l'equipament i llavors ja podia posar-se com la resta de companys per combatre. Tenim com a novetat d'aquest any un nou tipus de combatent, que no forma part del cos d'infanteria, és l'arquer. L'arquer forma part d'un cos d'auxiliars el que feien els exèrcits romans era aprofitar les avantatges que tenien altres pobles i incorporar-los al seu exèrcit. Llavors, les tropes auxiliars, com per exemple podien ser la de cavalleria, o en aquest cas la tropa dels arquers, eren normalment pobles estrangers. Bé, com poden veure, l'aspecte ja visual d'aquest arquer és diferent de la resta de legionaris. Els arquers s'anomenaven Sagittari i es van començar a utilitzar per part de l'exèrcit romà a partir de la Segona Guerra Púnica. Per exemple, Bagès ja ens explica com Escipió l'Africà, quan s'havia d'enfrontar amb els numantins, deia que li faria falta disposar d'un bon cos d'arquers per poder combatre. Ens han arribat, per exemple, també, sabem com eren aquests arquers, perquè, per exemple, a la columna trajana tenim tres tipus d'arquers reproduïts. Quines característiques tenia? Com poden veure, porta una cota a mata, una lòrica a mata, una cota de malles, un casc diferent dels que porten els legionaris, també porta l'espasa com a arma auxiliar, i evidentment la part important que porta, que és aquest arc. És un arc compost. Això què vol dir? Que està format de tres tipus de materials diferents. Porta fusta, porta també l'asta i porta també el tendó. Aquest tipus d'arc compost podia disparar a molta més distància que un arc simple. En aquests casos el que era més important no era tant que l'arquer pogués disparar molt lluny, sinó que els seus projectils poguessin travessar les cotes de malla dels enemics. Aquest tipus d'arc era també més costós de fer, trigaven molt més a elaborar-lo i també es podia treure més fàcilment. Llavors el que feien era portar-lo amb aquest carcaix, ja en aquest cas muntat, perquè estava sota preparat per disparar-lo, però quan anava viatjant el portava desmuntat, no el portava tensat. Podem veure aquí també les diferents tipus de fletxes que portaven els arquers. Aquestes estan pensades, evidentment, per anar directament a l'enemic per matar-lo. També s'han trobat, i se sap que algunes d'aquestes fletxes, amb un tipus de punta diferent, s'utilitzaven per disparar i per aconseguir foc contra l'enemic.
Bé, a continuació el que veurem seran diferents tipus de tàctiques militars que utilitzaven els legionaris. Començarem per aquesta primera, és una tàctica de tipus defensiu. Bé, anirem veient com el que utilitzen els legionaris per anar fent aquestes diferents tàctiques són sobretot l'escut, l'espasa i la llança, el pilum. En aquest cas és una formació defensiva pensada sobretot per repel·lir, per evitar defensar-se davant de l'atac, per exemple, de la cavalleria. Hi ha per aquí dos individus que poden veure vostès que porten una cresta al cap, és a dir, són gent important, i que van donant les ordres als diferents legionaris i van rectificant. Després, més endavant, els explicarem qui són i per què fan aquestes ordres. Aquest tipus d'entrenament els legionaris els feien cada dia, és a dir, a part de fer les marxes i d'anar movent-se d'un cantó a l'altre, també anaven entrenant-se cada dia, sense descans. Com poden veure, o com poden escoltar més aviat, a qui tu li va donar les ordres en llatí. Aquest nivell d'entrenament, com els dic, es feia cada dia i també s'anava fent de manera gradual. Al principi, quan acabaven els reclutes de la legió, feien un tipus d'entrenament. Per exemple, utilitzaven espases de fusta i escuts de mimbre, no només perquè s'estaven entrenant, sinó també, a més, perquè els servia per entrenar-se en les tàctiques i també per enfortir-se. Perquè les espades, tot i que eren de fustes, que feien servir pels entrenaments, passaven el doble que les espades normals. Veiem ara com els legionaris han deixat el pilum, que és aquesta llança, que després veurem com funcionava, i a continuació anem a veure un altre tipus de formació militar, en aquest cas una formació ofensiva. Bé, com es dic, en aquest cas, farem servir també espases de fusta, per qüestions de seguretat. Aquesta formació que veurem a continuació és una formació de tipus ofensiu, és a dir, pensada per atacar l'enemic. Intentarem fer una mica la recreació de quina manera lluitaven els legionaris. És a dir, com veuran, no es lluitava de manera individual, el legionari està pensat per poder derrotar l'enemic com més aviat millor, és a dir, no està pensat per fer cap tipus de fruitura ni cap tipus d'espectacle, sinó per atacar i derrotar l'enemic el més aviat possible. Com poden veure, no hi ha cap element que porti damunt el legionari que sigui arbitrari. L'escut, amb aquesta forma particular i aquesta mida, està pensat per protegir el legionari des dels ulls fins als peus. I l'espasa està pensada per punxar a l'enemic. Al contrari del que podem veure en moltes de les pel·lícules o sèries de la televisió, els legionaris no fan esgrima. No es dediquen a xocar espases amb el cantó cap a l'altre, el que fan és punxar. Aquí, per exemple, com també l'explicava Jesse, que és un autor més tardà, diu que els soldats aprenien a ferir colpejant, no amb el caire, és a dir, no de costat, sinó amb la punta de l'arma. Els romans no solament podien vèncer sense dificultat els que lluitaven colpejant amb el caire de l'arma, sinó que fins i tot se'n burlaven. I s'explica el per què. I és que l'arma, quan colpeja amb el caire, és a dir, quan està fent, quan colpeja de costat, per molt d'ímpetu en què es faci, poques vegades provoca la mort, ja que els òrgans vitals estan protegits per l'armadura i també pels ossos. En canvi, clavar la punta de l'espasa dues onzes, més o menys si eren uns 5 centímetres, resulta mortal sempre que la part que l'enfili penetri en òrgans vitals. A més, també té un sentit defensiu, ja que quan es colpeja de caire,
queda al descobert el braç dret i el costat, mentre que si quan es clava la punta es fereix l'enemic amb el cos protegit. D'aquesta manera el legionari podia punxar l'enemic, el podia atacar, el podia ferir i quedava molt més protegit amb el seu escut. Ara veurem un altre tipus de formació, també ofensiva, anomenada punya. Semblant a la que veiem al començament per repel·lir l'atac de la cavalleria, en aquest cas, en lloc de fer servir el pilo, la llança, es fa servir també l'espasa. En aquest sentit, per exemple, s'han trobat documents que ens diuen com, precisament, la Legio Septima Gemina va tenir un paper clau en la batalla de Cremona, l'any 69, atacant d'aquesta manera, atacant en aquesta formació en forma de tascó o de punya, intentant forçar, en aquest cas, l'entrada d'una fortalesa enemiga. Aquest entrenament que anaven fent els legionaris els enfortia de cos i també els enfortia de ment. També era molt important el factor psicològic. En la formació que hem vist abans de la primera línia, quan estàvem fent els diferents relleus, això era molt important, ja que servia per atacar l'enemic i les primeres files sabien que estarien en aquell lloc i que estarien atacant l'enemic durant un temps molt breu, estarien solament uns pocs minuts. Bé, tenim una altra formació que és el tipus defensiu, segurament vostès ja la coneixen, és el testudo, aquesta formació de tortuga, que es pot utilitzar tant per defensar-se d'un atac enemic, per exemple, un atac de fletxes, com també quan s'acostaven a una fortalesa enemiga, perquè també es podia fer aquesta formació en avançant sobre el terreny. Com veuen, és molt important la col·locació correcta de cada escut, perquè qualsevol petita escletxa que pugui haver entre un soldat i un altre és fatal, és molta necessitat per tots els soldats. Aquí podem veure un altre punt de vista d'aquesta formació en forma de testudo, amb els escuts disposats, pensats per poder repel·lir quan estan atacant els enemics, perquè puguin desviar-se les llances que s'hi puguin llançar o també les fletxes. Aquest tipus diferent de formacions les anaven adaptant segons l'enemic al qual s'enfrontessin. I això ho podíem fer perquè, com els deia, s'anaven entrenant dia rere dia. Bé, el que veurem a continuació serà d'una manera una mica més detallada, de manera individual, com van vestits, com van equipats aquests legionaris imperials. Com podeu veure en un cop d'ull, els legionaris porten un tipus especial de lòrica, que explicarem, que és diferent de la que porten, per exemple, els oficials o els estandards. Ara veurem el perquè d'aquestes diferències. Com els deia abans, no hi ha res que estigui a l'atzar, sinó que cada element que porta el legionari, ja sigui un invent que fes l'exèrcit romà perquè necessitava aquella peça, o també adaptaven tot el que veien que era útil per part dels seus enemics. No tenen cap tipus de problema a l'hora d'agafar, copiar un tipus d'arma o un tipus d'arma defensiva com ofensiva i adaptar-la a les seves necessitats. Bé, comencem per la part bàsica, la túnica, que és aquella túnica que porten de llana els soldats.
Era important perquè sofria un gran desgast, com es poden imaginar. Hi ha diferents teories sobre si era túnica, la portaven d'un color determinat, segons la zona en què estigués la legió, o en aquest cas, si fos sense tintar, perquè aguantaria més. Hi ha diferents teories, de moment nosaltres tenim aquestes túniques sense pintar. Un altre element molt important, més del que ens podem pensar, la trobem als peus, les anomenades càligues. Per què són importants? Com els deia al començament, el legionari que feia era recórrer grans distàncies en poc temps. És a dir, el legionari caminava i caminava moltíssim. I per això utilitzaven aquest tipus de sandàlia, de setacàliga. Com poden veure, està oberta pels laterals, és a dir, està feta a partir d'unes tires de pell, i està oberta perquè permet que el peu transpiri, en la qual cosa no es fan llagues i poden caminar més grans distàncies. A la sola també està ribatejada en claus, per evitar també que rellisquin, sobretot també per augmentar la resistència d'aquest calçat. Per exemple, moltes d'aquestes càligues que poden vostès veure, el grup les té de fa més de 10 anys i no s'han trencat mai. Anem a veure ara l'armament ofensiu. Començarem per el pilum, que és aquesta llança que hem vist abans també en acció, en aquesta tàctica militar de defensa de la cavalleria. Com poden veure, té una forma particular. És de fusta, però a la part superior és de ferro amb aquesta forma de punxa com si fos de fet una fletxa. Això no és arbitrari tampoc. Està pensat per quan el legionari aquest tipus d'arma que feia era llançar-la contra l'enemic i per aquesta forma particular de la punta facilitava que es clavés a l'escut de l'enemic. En la qual cosa, moltes vegades, al llançar-la i atravessar l'escut de l'enemic, tota aquesta part d'aquí, l'escut podia quedar, per exemple, per aquí al mig, és a dir, atravessar no només la punta, sinó que quedés aquí, amb la qual cosa aconseguien també inutilitzar l'escut de l'enemic, perquè l'escut quedava amb la llança enganxada i no podien fer-lo servir, i a més també aconseguien que si l'enemic volia tornar la llança, perquè han de pensar vostès que quan una formació militar llença una càrrega de llances contra l'enemic, les esquiva, però un cop ja te l'han llançat, pots agafar-lo i després tornar un altre cop. En aquest cas, amb aquest tipus de llança, el pilum, s'aconseguia això, clavar-la a l'escut, o directament, evidentment, matar l'enemic, i evitar, o en la mesura possible, que la poguessin tornar. A la mà esquerra, el legionari porta l'escutum. Hem vist abans que la forma d'aquest escut està pensat, la llargada, per protegir el legionari, de dalt fins a baix. A diferents formacions que hem vist, el legionari té descobert els ulls i fins als peus li arriba aquest escut. Un escut de fusta, també protegit, pensat a aquests cantons que estan protegits, també per dos motius. Un, perquè podia també ser utilitzat com a una arma ofensiva, ja que el legionari podia picar també amb l'escut, i també pensar perquè aguantés més, perquè durés més. Com poden veure, l'escut contínuament està picant al terra. Si fos de fusta i no estigués ribatejat, es desgastaria molt més. La forma, perquè té aquesta forma i no és completament pla, per repartir bé l'impacte que practica el cop quan rep un impacte a l'escut. D'aquesta manera es reparteix i l'escut aguanta molt més. I per últim, tenim aquí una altra peça metàl·lica, l'umbo, que tampoc és arbitrària. Si s'hi fixen, està col·locada just a la meitat de l'escut, que és on el legionari té la mà. Igualment, podia estar en forma de bola, com podem veure, en forma més defensiva, o també podia tenir, per exemple, en forma de punxa. En la qual cosa, una altra vegada, teníem aquesta doble utilitat. Per una banda, defensiu, per protegir la mà del legionari, i també ofensiu, per poder espitjar l'enemic. L'altre element ofensiu que tenim és el gladius. Sembla que sí, que el gladius va ser un invent de la península, tot i que es remuntaria segurament també als celtes. Bé, està fet, evidentment, en ferro, també porta os, també pot portar fusta, fet de manera que estigui equilibrat. Aquesta forma particular, com es deia al començament, acabat en forma de punxa, està pensat per punxar l'enemic, no per fer esgrima ni picar als costats. Bàsicament perquè per l'època la qualitat del ferro no era com la d'avui i es trencava amb més facilitat, es feia molt més facilitat. Com podem veure que acaba en forma de punxa, com es deia abans,
al punxar l'enemic i clavar-li l'espasa, només si clavessin aquest tros d'aquí i aconseguien fer una ferida a l'enemic que podia segurament ser mortal. Què feien per atacar? Doncs com hem vist abans del començament. Amb l'escut se'l protegien, llavors amb l'espasa podien o bé punxar per sobre de l'enemic o bé atacar-lo per sota. D'aquesta manera estaven atacant amb l'espasa i també s'estaven protegint amb l'escut. Tenim una altra arma també ofensiva, el Pugio, aquesta mena de punyal, que en cas que el legionari perdés l'espasa, perdés el Gladius, també es podia utilitzar perquè es pot fer servir de la mateixa manera a l'hora de combatre, és a dir, punxant. Bàsicament també s'utilitzava per tasques més auxiliars, fent servir també per la seva vida diària. Per poder subjectar correctament aquesta espasa, aquest Gladius, i poder també subjectar el Pugio, el legionari porta el Cingulum, que és aquest cinturó que poden veure que està ribatejat a la part davantera amb aquestes tires que tenen també un doble sentit. En primer lloc, tenen un sentit defensiu, és a dir, pensat per protegir el baix ventre del legionari, motiu pel qual no pot ser una peça rígida, perquè el legionari no es podia moure amb facilitat. En canvi, d'aquesta manera sí. També té un altre sentit, i és que, com poden sentir, fa un soroll particular. Imaginin-se vostès atacant tots els legionaris a la vegada, anant-se movent i anant fent aquest sorollet característic dels legionaris. En cas que el legionari estigués, per exemple, a servei, també portava el Cingulum perquè era el que caracteritzava com a militar, és a dir, el seu símbol com a militar. Tenim també el casc. Com poden veure, hi ha diferents tipus de casc que poden portar els legionaris. El més comú és el casc gàl·lic imperial. La forma del casc també està pensada perquè sigui una arma defensiva. Tenim, en primer lloc, que té les orelles i les té descobertes. També un doble motiu, perquè el legionari pugui escoltar les ordres que li estan donant i també perquè pugui mantenir més fàcilment l'equilibri. Les guerrillers a la part davantera de la cara, li serveixen també per protegir-li la cara i també manté una protecció tant a la part davantera com a la part posterior. A la part davantera pensada per si atacaven de front amb els cops pogués repel·lir i la part de darrere també per si atacaven que pogués repel·lir l'atac. Per últim tenim la cota que porten aquests soldats, aquesta armadura, és l'òrica segmentata, que és l'òrica feta d'escat, feta per plaques, i es va pensar sobretot per repel·lir atacs fets precisament pels arquers, ja que una cota de malles permet que penetri fàcilment una fletxa, en canvi aquesta no. Són 4 peces formades per plaques i que està pensada per això. Com a part negativa, dir que és un tipus d'armadura que s'escalfa molt amb climes càlids, en la qual cosa podria ser també un petit forn. Ara a continuació el que farem serà anar explicant l'altra part que ens queda de l'exèrcit romà, que són les insígnies, diferents insígnies militars. Per començar, començarem pels diferents sots oficials que hi havia. El primer de tot serà l'Optio. L'Optio, anomenat així perquè era una optione, és a dir, era una opció, estava escollit pel centurió. Com poden veure, té una cresta d'una forma determinada, pensada perquè el legionari des de la distància el pugui distingir. Porta en cas una lòrica amata, una lòrica d'anelles, i aquest bastó que portava amb aquest pal està pensat per donar les ordres als legionaris i també, com hem pogut veure abans, per rectificar els diferents moviments. Qui dona ordres a aquest senyor? A l'Optio, el Centurio. El Centurio és la peça bàsica de l'exèrcit romà. Com podem veure, es distingeix de l'Optio, diferències que també porta també una cresta, en aquest cas de forma longitudinal, diferent de l'Optio, també per ser fàcilment identificat durant un combat. Aspectes diferents de la resta dels soldats. No porta escut, com poden veure, en la qual cosa l'esposa la porta a la part esquerra i porta unes greves per protegir-se els peus, precisament perquè no porta escuts. Porta el Produmentum, que és aquesta mena de capa que l'identifica com a centurió, i a la mà dreta el Vitis, aquest pal que també ens identifica que és un centurió, amb el qual també infligia severs càstigs als legionaris. Què tenim per sobre d'aquest senyor, d'aquest centurió? S'ha dit que el centurió aconseguia ser centurió pels seus mèrits de guerra.
Per sobre d'aquest senyor tenim un centurió molt més condecorat que ha guanyat moltes batalles. Tenim un primus pilus. Com poden veure, també porta la cresta de la mateixa manera, porta també el perodomentum, porta també les greves, però aquesta lòrica que porta és diferent de la resta de legionaris. És una lòrica escuamata, anomenada així per aquesta forma particular, com si fossin les escates d'un peix. Aquest senyor ha guanyat moltes batalles, ha estat en moltes guerres, per això porta aquests paralais, aquestes condecoracions, aquestes medalles al valor. I és un senyor, com els dic, que ha guanyat moltes guerres, moltes batalles, i això reflecteix de primera vista en la seva equipament. A continuació veurem les diferents insígnies. Començarem pel Cornicien, que és qui porta el corno, que de fet no és una insígnia, però sí que les anava acompanyant. Pel que sabem, les diferents ordres que donaven als legionaris es donaven ordres acústiques, com poden ser en aquest cas, amb instruments de vent. O bé, per exemple, un xiulet en el cas del centurió, o bé amb aquest corno, que és el que porta el Cornicien. Com poden veure, les diferents insígnies també es distingeixen dels legionaris rasos perquè porten diferents pells d'animals, diferents animals totèmics a sobre del casc. Tenim a continuació tres vexilia, és a dir, tres vexilium. Els seus portadors són els vexillarium. Aquesta mena de bandera el que feia era identificar el nom de la cort que sortia d'aquesta legió quan sortia fora del seu estacionament. En aquest cas tenim l'Exet Gem, és a dir, Legio Septima Gemina. A part d'aquesta inscripció del nom, també s'acompanyava d'un animal totèmic, com poden veure, per exemple, aquesta d'aquí o l'altre costat. Malauradament, en el cas de la Legio Septima Gemina, és l'única de la qual no s'ha conservat, no s'ha trobat fins ara quin animal totèmic tenia, la qual cosa per això que no n'hi ha cap. En aquesta sí, per exemple, sí que ho poden veure. Un altre element també d'aquest vexillarium que poden veure és aquest tipus d'escut que porten. Un escut rodó, més petit que l'altre, que és la rodela, que és un escut més aviat cerimonial, no tant per combatre, sinó més aviat dintre del seu estatus de persona important dintre de l'exèrcit. A continuació tenim els signifers, que porten el signe, és a dir, porten el signum. Aquest signe eren els estandards de cada centúria, servien també un cop més com a referent visual per localitzar on estava la tropa en aquell moment. Com podeu veure, aquest també en tenim dos, tots dos també equipats amb una pell també com a animal totèmic. Anem ja per les dues darreres insígnies, les més importants. En primer lloc, l'imaginifer, que és el portador de l'imago. Qui és aquest senyor d'aquí? Aquest senyor d'aquí és Vespasià, que com es deia, la Legio Septima Gemina es crea en època de Vespasià i obeeix a l'emperador Vespasià. Aquest imago és, doncs, aquesta imatge oficial de l'emperador, que ens acompanyava sempre. Aquestes diferents insígnies els retien homenatge, els oferien flors, els feien diferents tipus de celebracions, entre elles també era molt important la celebració, per exemple, del dia en què l'emperador ascendia al tron. En aquest cas, com poden veure, també és una insígnia important, perquè porta la imatge de l'emperador, la qual cosa porta un tipus també de lòrica esquamata, molt més ornamentada, molt més cara que les legiones anteriors. Per últim, tenim la insígnia més important de totes, és l'àquila, portada per l'Aquilifer. Abans de les reformes del general Mario, hi havia diferents tipus d'insígnies per cada legió. A partir d'aquesta reforma s'ha unificat, llavors cada legió tenia la seva àguila. Aquest àguila era l'emblema de Júpiter Optim Màxim, és a dir, l'emblema del déu superior, del déu únic. Estava feta d'or, en aquest cas no, per tant, tot i això s'ha de dir que pesa molt. Com que és la insígnia més important, aquest senyor també porta una lòrica esquamata, molt elaborada, molt bellament elaborada, i el seu insígnia més important, el fet de perdre en combat, significava un gran deshonor i un gran desastre. Tant és així que si una legió perdia l'àliga en combat, era esborrada automàticament de la llista de legions de Roma i cap altra legió tornava a agafar el seu nom. Bé, com es deia al començament, quan un recluta entrava a l'exèrcit, anava fent exercicis que es anaven incrementant gradualment amb el temps,
feia el que es deia la probatio, que li feien la prova per saber si podia o no, si era apte o no era apte per entrar a la legió romana. Un cop acabada la sèrie de proves, el que es feia era el que s'anomenava el sacramento, és a dir, un jurament pel qual aquest recluta que havia estat acceptat a la legió formava part d'aquesta legió. Aquest jurament el feia el recluta i també el feien una altra vegada tots els seus companys. I el repetien cada any, que era la manera de renovar aquest compromís, aquest jurament del soldat cap a la legió i cap al seu emperador. Per acabar aquesta demostració, el que farem serà llegir un jurament inspirat un cop més a un autor tardoromà com és Bagesi, que hem adaptat una miqueta, perquè es faci una mica una idea de què és el que podien dir els legionaris en aquest jurament, en aquest sacramento davant de l'emperador. En llatí seria més o menys una cosa així. Juran per iodi optimo maximo e per maestatem imperatoris, juran autem milites omnias estuene facturos, qua praecevit imperator, nunquam desertaros nec mortem recusaturus por Romana República. En català més o menys seria: jureu per Júpiter òptim màxim i per la majestat de l'emperador, jureu que fareu el millor possible de tots els treballs que l'emperador us ordeni i que no desertareu mai i que no rebutjareu morir per la República Romana? El recluta deia juro i els seus companys responien i tenim més a dir, jo també. D'aquesta manera, el recluta passava a formar part de la legió i també es renovava el jurament de la resta de companys. Bé, amb aquest jurament donem per finalitzada la demostració, que m'ha hagut d'adaptar una mica per les circumstàncies adverses. Esperem que us hagi agradat. Gràcies.